Mireu quins lloms que tinc més preciosos, tornassolats, instagramejables. Barat és de New Black. Avui farem una escabetxina. Farem escabets. L'escabets té doncs, 4 ingredients molt bàsics. Oli d'oliva, vinagre, una mica d'aigua i l'ingredient que vulguem escabetxar. En general és peix, però es poden escabetxar perdius, es poden escabetxar verdures, es poden escabetxar hortalisses, es poden escabetxar el veí... No, el veí no. Les verdures que podem posar a l'escabetx són infinites. Podem posar-hi el que ens doni la gana. No hi ha normes. He triat el barat perquè és un peix blau. Per què, en general, es fa servir peix blau? Vol dir que no es pot fer servir peix blanc? Sí, clar, podeu posar-hi el que vulgueu. Però és el greix el que és més fàcil caçar ràpid aromes. Quan tallem les verdures per fer l'escabetx, no cal que siguin molt petites perquè no les anem a sofregir. De manera que el que farem serà rentar-les molt, sobretot els porros. Mira, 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 mira. Alerta sempre amb els porros. Encara que els talleu a rodanxes grosses, feu-los sempre un tall i esbandiu-los. A mi m'agrada posar-hi tomàquets de penjar. De penjar, per què? Perquè tenen poca aigua, són secs i tenen molt de sabor de tomàquet. És com quan fas un caldo i et flipes a casa, que dius, hòstia, amb tanta mandaca, amb tant de fato, no m'hi cabrà després a l'aigua. No? Herbes per aromatitzar, per afegir aromes, matisos i dimensions en aquesta mena de marmita del Panoràmix. Llorer, això és la vida. Ara que tinc a punt totes les verdures, tots els aromes que jo vull que tingui aquest escabetx, el que faré és cobrir-ho d'oli per confitar-ho a poc, intentar no maltractar aquests colors, que es mantinguin vius, vibrants, brillants. Fluixet, molt suau, mitja horeta, tres quarts d'hora, una hora, perquè es vagin unificant els aromes. I ara és el peix! I ara és el peix! Res, netejar el barat és molt senzill. Us cal només un ganivet, una taula de tallar, decisió i barats preciosos. I, sobretot, no fer-se mal. I una de les coses que passa quan tallem és que la taula de tallar es mou. I si es mou, no hi ha manera de tallar recte. I de no tallar-te un dit. Perquè això no passi. Agafeu paper, agafeu aigua i el mulleu. I no es mou. Començarem per obrir-li la panxa. Veieu el foradet del cul? Té bastant de sort. Això són els sacs d'esperma d'un barat mascle en època de cria. Ua, tio, loteria doble. Després ho tastareu, no em fareu angúnies, eh? Jo ho tastaré. Això marronet d'aquí és un fetge saníssim. Això d'aquí serà l'únic que no farem servir d'aquest barat. Ho traurem simplement desenganxant-ho del coll. Teniu gat? M'encantarà. Ara és bon moment d'agafar aquest barat, aquest peix, i passar-hi un raget d'aigua. Busquem l'aleta i li fem un tallet per sota l'aixella. Comencem en direcció a la nuca i quan la nuca ens pari, girem el ganivet, resseguint tota la seva columna vertebral. Girarem la peça, buscarem l'aixella i mantenim sempre el ganivet en un angle de 45 graus. Deixarem que sigui la seva columna vertebral la que ens marqui el camí. Ja està. Amb això farem una pila d'altres receptes. Aquelles verdures comencen a estar tovetes i ara és moment d'afegir-hi coses. La teoria canònica diu que hi ha d'haver un terç de vinagre, un terç d'oli d'oliva i un terç d'aigua. Jo hi posaré molt d'oli d'oliva, molt bo, una mica de vinagre, ni poc ni massa, però tirant a poc, una mica de vi blanc i una mica d'aigua.
Jo avui faré servir vinagre de garnatxa. Feu servir vinagre de poma, vinagre de xerès, vinagre de vi blanc, vinagre de vi negre. El que sí que heu de tenir molt present és que parlem de vinagre, no de succedanis de vinagre. O sigui que succedanis de Mòdena, no! Vale. Ara que, havent-hi posat el vinagre i fet baixar una mica la temperatura d'aquest oll, serà el moment que hi afegiré una mica de pebre vermell dolç, mirant que no sigui fumat, perquè l'aroma de fumat m'emmascara la frescor de la resta de verdures. Això estarà bo, eh, nois? Un gotet d'aigua. Ara això farà xup-xup suau. Un quart d'hora més, 20 minuts més, 10 minuts més. La textura de les verdures us indicarà quan us agrada i quan no, que és l'únic que compta. No he posat sal en cap moment del procés. Això ho farem ara. Salarem una micona aquests filets de peix abans d'entrar a la banyera. Això és preciós. Ara que tenim els filets de peix a dintre, el que hem de fer és sacsejar-los una micona per no danyar gens la seva carn, però assegurar-nos que queden ben coberts per aquest escabeig. Quan ho tenim aquí, parem el foc i tapem perquè s'infusionin. Quan això sigui tebi, aquest peix, amb la calor residual, haurà quedat al punt. Els escabetxos sempre són més bons reposats unes horetes o menjats un dia per l'altre. Supereu la febre del sushi. Si és que, a més, això és tot més barat.